sang. Amén. Benvinguts siau en aquesta nit que celebram el naixement de Jesús, el Salvador del món, el Messies, que estava anunciat pels profetes de l'Antic Testament, que el poble d'Israel esperava amb una gran il·lusió, però va venir d'una manera desconcertant. Esperaven qualcú molt important. Esperaven i va resultar que va ser fill d'una família senzilla i pobra. I no va venir revoltat de moltes riqueses. Va ser una persona senzilla i humil del poble. Senzilla i humil del poble senzill. Nosaltres avui el volen rebre en tots els honors que se mereixen. Ara serà un nen que, amb el sermó de la calenda, ens anunciarà l'esdeveniment important que celebram. Orem sang. Lectura del llibre del profeta Isaïes. Un poble que caminava a les fosques ha vist una gran claredat. Sobre els que habitaven una terra d'ombres de mort hi ha resplendit una llum. Heu fet créixer l'alegria, heu fet augmentar el goig. Exulten de golpant-se davant vos, Senyor, com s'alegren els que van a recollir els fruits.
igual que la festa dels que han sortit victoriosos. Heu fet bocins la barra de l'opressor i el joc que els esclafava. Tot instrument de guerra serà destruït. És un infant el qui neix per vosaltres. És un fillet el que hem rebut. I porta a les seves mans el verdader poder que salva. Aquests són els seus noms. Conseller que dóna vida, Déu que lluita amb fortalesa, donador de l'amor del Pare, príncep de la pau. El seu regnat arribarà a tota la humanitat i el seu imperi tindrà com a fonament el dret i la justícia, des d'ara i per sempre. Paraula de Déu. Lectura del llibre del profeta Joel. Això diu el Senyor: faré que apareguin senyals al cel i a la terra, sang i foc i columnes de fum. El sol s'enfosquirà, la lluna es tornarà sang, abans que arribi el dia del Senyor gran i terrible. Llavors, tots els que invocaran el nom del Senyor se salvaran del desastre. Vet aquí que en aquells dies i en aquell temps, quan hauré fet tornar la captivitat de Judà i de Jerusalem, aleshores reuniré tots els pobles i els faré baixar a la vall de Josafat. Que es desbandin tots els pobles i vagin a la vall de Josafat. Allà me seuré per judicar tots els pobles dels voltants. Multituds i multituds a la vall de la sentència, perquè a la vall de la sentència el dia del Senyor és a prop. El sol i la lluna s'han enfosquit, les estrelles han apagat la seva llum, el cel i la terra s'estremeixen, però el Senyor és un lloc de refugi per al seu poble, una ciutadella on s'empara el fill d'Israel. Paraula de Déu.
Senyor Déu nostre, cada any nos concediu esperar amb alegria la solemnitat de Nadal, inici de la nostra redempció. Feis que els qui acollim en goig el vostre unigènit com a Redemptor també el puguem contemplar en confiança quan vendrà com a jutge. Ell que amb vos viu i regna pels segles dels segles. Amén. En el goig d'aquesta nit santa, com a missatgers de la bona nova de Nadal, cantem junts aquest himne d'alabança que els àngels cantaren a la cova de Betlem. Glòria a Déu a dalt del cel. per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i reina en la unitat de l'Esperit Sant,
Déu als segles dels segles. Fora de segles. Lectura de la carta de Sant Pau a Titus. Estimats, s'ha revelat l'amor de Déu que vol salvar tots els homes i ens ensenya que abandonem la impietat i el desig mudants per viure en aquest món una vida de sobrietat, de justícia i de pietat, mentre esperam que es compleixi feliçment la nostra esperança, que es manifesti la glòria de Jesucrist, Déu gran i Salvador nostre. Ell s'entregà a si mateix per nosaltres, per rescatar-nos de l'esclavatge de les culpes, deixant-nos nets i fer de nosaltres un poble ben seu, apassionat per fer el bé. Paraula de Déu. La representació de l'àngel com a anunciador del naixement de Jesús s'inspira en la narració evangèlica que després escoltarem.
l'al·leluia abans de l'Evangeli. Per aquell dia sortiu una dita de César August, ordenant que es fes el cens de tot el món romà. Era el primer cens de l'imperi, abans que es va fer quan Quirini era governador de Síria. Tothom anava apuntant-se a la població del cadascú del seu dia. També Josep, que era el de la família David, va pujar de Nazaret de Galilea a Judea, en el poble de David, nomenat Betlem, per posar-se amb Maria la seva esposa que esperava un fill. Mentre eren allà, arribaren pocs dies i va néixer el seu fill, el primogènit. Ella el volcà i el posà dins de la menjadora perquè no havien trobat lloc a sostar. Els senderis contraris vivien al ras. Hi havia uns pastors que parlaven, guardats dins les seves ovelles. Els aparegué un àngel del Senyor i la glòria del Senyor els va voltar de llum i el van silenciar. Els àngels els va dir: no tingueu por. Vol anunciar una nova que durà a tot el poble una gran alegria. Avui a la ciutat de David on ha nascut un Salvador, que és el Messies del Senyor. Les seves senyes són aquestes. Trobareu un infant entrat esperat dins la menjadora. La multitud d'exèrcits celestials s'unien a el mateix àngel, alabant d'ell i cantant: glòria a Déu dalt del cel, i la terra parla els homes vestits del Senyor. Paraula del Senyor. Les paraules del Senyor Jesús. Por usar. Va ser desconcertant. No esperava de cap manera que passés així com va passar. Havien passat anys i anys sospirant l'arribada del Messies, l'enviat de Déu, que havia d'alliberar el poble d'Israel de la submissió en els poders estrangers i esperaven a un rei, a un exèrcit, a un gran sacerdot del temple. Però no va ser així. Jesús de Nazaret va ser una persona senzilla del poble. Pareixia un profeta com tants d'altres profetes. I sense anar més enfora, també ell va acabar com el seu antecessor Joan Bautista, que va morir decapitat a la presó per ordre del rei Herodes. I Jesús també va morir condemnat a mort, però ell ha damunt una creu, que era la mort més indigna i més ignominiosa en què se podia condemnar un acusat. Era la prova definitiva que demostrava que Déu, també Déu, fins i tot Déu, l'havia abandonat, l'havia desacreditat. I ara pot ser que qualcú dels qui sou aquí pensi que aquest home s'ha equivocat. Avui no celebrem la mort de Jesús, sinó que celebrem el seu naixement. Avui no és un dia trist, avui és un dia alegre. I doncs no m'he equivocat.
començar així, perquè és així com va començar tot. El cristianisme no va començar en el naixement de Jesús, sinó en la seva mort. I encara no ho dic bé. No va començar en la seva mort, sinó en la seva resurrecció. Quan els seus amics o deixebles van fer saber que l'havien vist ressuscitat i que això volia dir que Jesús continuava viu, que Déu l'havia rehabilitat, que Déu li donava la raó, que Déu s'identificava amb ell, que Jesús era el camí de la salvació, com si Déu els digués: només si seguiu el seu exemple, només si vos comportau com ell, construireu un món millor, construireu el reinat de Déu damunt la terra. Aquest és el camí, aquesta és la solució en els nostres problemes i a les nostres crisis. A partir d'aquest fet, a partir de la resurrecció, els amics de Jesús, els seus deixebles, se reunien cada setmana per celebrar aquell sopar. Aquell sopar que ell els havia deixat com a record seu. La meva vida s'ha fet trossos per vosaltres, com ara fan trossos d'aquest pa. Feu-vos trossos vosaltres també, els uns pels altres. I així anaven recordant els fets i les paraules de Jesús per a poder seguir el seu exemple. I començaren a demanar-se com havien estat els inicis d'aquest Jesús, com degué ser el seu naixement i la seva infància. I alguns anaven a cercar la resposta a les profecies de l'Antic Testament. Els profetes havien dit que el Messies havia de néixer a Betlem. I així, un dels evangelis conta que Josep i Maria van emigrar des de Nazaret fins a Betlem per complir una dicta del Cèsar. Els pares de Jesús van ser, per tant, emigrants, com els mallorquins que fa 100 anys anaven a fer les Amèriques, com els peninsulars que fa 50 anys venien a cercar feina a Mallorca, o com els africans, els sud-americans o els de l'est d'Europa que emigren de les seves terres cercant una vida millor. Jesús va ser un emigrant. Qui s'hauria pogut pensar mai que el Messies, el Salvador de la humanitat, hauria estat un emigrant? Un altre evangeli, seguint els escrits dels profetes, diu que Jesús va haver de fugir de Betlem per mor d'una matança organitzada pel rei Herodes. Això vol dir que Jesús va ser un fugitiu, com els fugitius que fugen de la guerra de Síria, o com tants altres fugitius que han hagut d'abandonar els seus països. Qui s'hauria pogut pensar mai que el Messies, el Salvador de la humanitat, hauria estat un fugitiu? A Israel, en el país de Jesús, hi havia sacerdots del temple, hi havia la gent bona, la gent considerada la bona gent, complidor de les lleis i de les tradicions. Hi havia també gent d'una certa categoria social, la gent rica, però Jesús era de casa pobra. Qui s'hauria pogut pensar mai que el Messies, el Salvador de la humanitat, seria de casa pobra? Però han passat els anys, més de 2000 anys, i vet aquí que hi ha cristians que mos deien seguidors de Jesús i que pareix que li han volgut esmenar la plana i han volgut segrestar a Jesús. Ell no va néixer a Betlem només perquè li féssim una gran festa d'aniversari, un pic a l'any. Ell no va néixer per quedar-se tot l'any tancat dins
Ell va néixer per poder créixer i poder conviure amb nosaltres durant tot l'any i poder-nos parlar i mostrar-vos com és Déu, mostrar-vos què vol Déu de nosaltres i poder-vos dir com nos va dir: qui m'ha vist a mi ha vist el Pare, i poder-vos dir que tots som fills de Déu i poder-vos dir: estimeu-vos així com jo vos he estimat, i poder-vos dir: amb això coneixeran que sou deixebles meus, i poder-vos dir: jo estaré amb vosaltres cada vegada que vos reunireu en nom meu, i poder-vos dir tantes altres coses com mos va dir, però nosaltres sembla que l'hem seqüestrat. No l'escoltam a ell, no. Volem que sigui ell el qui mos escolti i estigui a les nostres ordres. Deixem créixer aquest Jesús dins les nostres cases. Deixem-lo créixer i escoltem-lo quan mos parla. Ell és enviat de Déu. Ell és el Salvador de la humanitat. Si el seguíem a ell, si seguíem el seu exemple, construiríem un món millor. Construiríem el regnat de Déu ja a la terra. Jesús va ser un emigrant, que seria de moltes de les nostres famílies si els nostres avis no haguessin pogut emigrar a països del nord d'Europa o d'Amèrica, que seria de moltes famílies peninsulars si no haguessin vingut a cercar feina a Mallorca, que seria dels països rics i de la nostra Mallorca sense la mà d'obra dels immigrants. Quina seria la nostra ignorància de la misèria que hi ha en el món si no arribàs a desviar a les nostres costes una bandera amb emigrants africans que mos ho recordàs. Jesús era de casa pobra. Quina seria la nostra indiferència davant dels fabricants i traficants d'armes dels països rics si no haguéssim de tant en tant la destrucció que produeixen i els fugitius i refugiats que provoquen. Quina seria la nostra reacció si cedéssim amb pals i senyals de quina manera el primer món continua explotant els recursos del tercer món? Què faríem amb els nostres estalvis guardats a les entitats bancàries si sabéssim que serveixen per fabricar armes de destrucció i per augmentar la riquesa dels més poderosos i dels més rics? I encara no ens resulta suficient. Jesús va ser un ciutadà d'un país ocupat. Després va ser un emigrant i un fugitiu. Ara és com un refugiat que demana un lloc i una veu dins cada una de les nostres cases i dins cada país del món. I quantes vegades no el deixem seure a la nostra taula i ni tan sols ni li deixem dir una paraula. D'ell mos ve la salvació. Qui s'ho hagués pogut imaginar mai? I ara podem continuar fent professió de la nostra fe amb un cant que vam aprendre dels nostres pares i dels nostres padrins.
continua present enmig de nosaltres. Respondrem dient: veniu, Jesús, a salvar-nos. Prega per tota la gent que aquest dia de Nadal es troba lluny del seu país, sobretot pels refugiats polítics i els emigrants que volen fugir de la fam i de la misèria, perquè trobin acollida allà on es troben. Prega. Veniu, Jesús, a salvar-nos. Preguem per tots els habitants de Mallorca, els nascuts aquí i els vinguts de fora, perquè sapiguem conviure en respecte i fraternitat. Prega. Veniu, Jesús, a salvar-nos. Preguem pel nostre poble de Porreres, perquè sapiguem mantenir un poble amb vitalitat i solidari amb els més necessitats. Prega. Veniu, Jesús, a salvar-nos. Preguem per la nostra parròquia i per tots els grups que hi col·laboren activament, perquè formem de cada vegada més una autèntica família cristiana. Prega. Veniu, Jesús, a salvar-nos. Prega per la residència social de les persones majors, fins ara atesa per una comunitat de germanes de la caritat i que depèn a partir d'ara de la responsabilitat directa de la parròquia, perquè pugui continuar fent el mateix servei amb el mateix esperit en què van servir de les monges. Prega. Veniu, Jesús, a salvar-nos. Escoltau ara les nostres pregàries. Vesau el vostre amor damunt nosaltres i damunt tot el món. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Oreu sempre. La col·lecta de Nadal va destinada cada any a Càritas. Aquesta institució de l'Església que està al costat dels que més malament ho passen. Siguem generosos i solidaris en aquest temps que tantes persones viven amb els mínims. Oferim el pa i el vi, símbol de l'amor del Senyor per nosaltres.
agradable a Déu, Pare omnipotent. El Senyor requerà amb vostres aquest sacrifici per alabança i glòria del seu nom, també pel nostre bé i tota la seva sang. Senyor, fes que comencem la celebració del Nadal amb esperit ben pròspere, mostrant-nos que en aquesta solemnitat hi ha el principi de la nostra salvació. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Amunt els caps. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies, perquè pel misteri del Verb fet home, una nova llum de la vostra glòria ha il·luminat els ulls de la nostra ànima. Així, coneguent de Déu d'una forma visible, som atrets a l'amor dels béns invisibles. Per això els àngels i els arcàngels i en les multituds celestials, cantant l'himne de la vostra glòria, diguin: ajudant-nos, Pare nostre del cel, a acollir el vostre enviat, amic dels petits i dels pobres. Ell ha vengut a ensenyar-nos com vos hem d'estimar-vos i com hem d'estimar-nos nosaltres. Ell ha vengut per arrencar del nostre cor el mal que no mos deixa ser amics i l'odi que no mos deixa ser feliços. Ell mos ha promès que l'Esperit Sant estarà sempre en nosaltres perquè visquem com a fills vostres. Déu i Pare nostre, envieu l'Esperit Sant perquè aquest pa i aquest vi se convertisquin en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, el dia abans de la seva passió, ens va fer conèixer el seu amor immens i mentre sopava amb els seus deixebles, prengué el pa, donant-nos gràcies, el va partir i els el donava, dient: preniu i menjau-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. També va agafar el calç al ple de vi i va pregar altra vegada donant-los gràcies i va fer que se'l passassin dient: preniu i beveu-ne tots, que aquest és el calç de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per tots els homes en remissió dels pecats. Feis això que és el meu memorial. Proclamau el misteri de la fe. Per això, Pare bondadós, mos recordem de la mort i de la resurrecció de Jesús, el Salvador del món.
s'ha posat a les nostres mans, perquè el vos oferíssim com a sacrifici que mos porta cap a vos. Escoltau-nos, Senyor Déu nostre, i doneu el vostre esperit d'amor a tots els que participen d'aquest convit, perquè estiguin cada dia més units a la vostra església, amb el Papa Francesc, amb el bisbe Xavier, amb els altres bisbes i amb tots els que treballen pel vostre poble. Recordeu-vos, Senyor, d'aquell estimat i escollit d'estimar més. Recordeu-vos d'aquell que han mort durant el dia d'aquest any i feu-los entrega vostra. Que tots formin un sol cos, en glòria vostra. Reuniu un dia al costat vostre a la Verge Mare de Déu en censura per ser l'espòs. Per fer festa, amb molta festa al cel de la reina, aleshores tots els amics de Jesús, el nostre Senyor, vol parar que serà per sempre. Per ell, amb ell i a ell, vos Déu Mare omnipotent de la unitat de l'Espírit Sant, que amb tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Jesús va ensenyar als seus deixebles a demanar que vengui a nosaltres el seu regne, el regne de Déu. Però no ve el regne de Déu si nosaltres no col·laborem. Nosaltres estem cridats a fer possible que el regne de Déu vengui. Jesús és el Salvador, però espera que nosaltres li obliguem els camins perquè la salvació ens pugui arribar. Tots junts repetiguem aquella pregària que Jesús va ensenyar en els seus deixebles. Pare nostre, que estàs en el cel, sigui santificat el vostre nom. Venga a nosaltres el vostre regne. Faça la vostra voluntat, així a la terra com es fa al cel. El nostre pare cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdoneu els nostres doctors. No permeteu que nosaltres entrem a la tentació, ans llibereu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals. Feis que hi hagi pau en els nostres dies. Feis que els països que es troben en guerra arribin a aconseguir la pau. Feis que els països que no tenen el necessari per poder subsistir rebin l'ajuda que necessiten. Guardeu-nos a tots de pecat i de qualsevol perturbació, mentre esperam el compliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, vos diguéreu en els apòstols, vos deixo la pau, vos dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vareu demanar. Vos que viviu i regnau pels segles dels segles. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Doneu-vos la pau.
diable tirem el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no som dignes que entreu a casa meva, ni de rodes de paraules a la sala de la meva.
Us podem posar drets. Prega. Feis, Pare, que els qui celebrem amb alegria el naixement del vostre fill puguem comprendre la profunditat d'aquest misteri amb una fe ben íntegra i estimar-lo en tot l'ardor del nostre cor. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Quedeu infinitament de bo, que ha tret el món de les tenebres amb l'encarnació del seu fill i que amb el seu naixement gloriós ha il·luminat aquesta nit santíssima, allunyi de vosaltres la tenebra del pecat i faci resplendir en els nostres cors la llum de les virtuts. Amén. Que ell que envià l'àngel anunciant al pastors el gran goig del naixement salvador del seu fill, vos ompli d'alegria i vos faci missatgers del seu evangeli. Amén. I que el Fill de Déu, que per la seva encarnació ha unit el cel i la terra, vos regali el do de la seva pau i d'una per la voluntat i vos faci conciutadans de l'Església celestial. I que vos benesqui Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans, mos en podem anar en pau i jo vull desitjar-vos unes bones festes de Nadal i al mateix temps agrair tota la gran col·laboració que suposa tot l'any, però en aquest temps de Nadal jo mirar les neules penjades, els cantes que canten, l'organista que ha preparat l'orga, tots aquests nits que hi van fer l'ensai, han preparat tantes coses. Gràcies a tots i moltíssims que no només, perquè n'hi ha que han fet neules, n'hi ha que han fet arpelem, han preparat, han adornat l'església. A tots, en la col·laboració de tot l'any, moltes de gràcies i que tinguem unes bones festes. I ara... Igual que els pastors, ara passarem a l'oral d'infant Jesús. Els qui vulguin, abans de partir, passam